Bé, durant aquesta segona part es presentaran 5 experiències i la primera anirà a càrrec de Joan Sanz Urgell, que és el cap de servei de política lingüística del govern d'Andorra, que presentarà la campanya de promoció de la llengua catalana als grans magatzems. Passo la paraula. Molt bé, gràcies. Gràcies a l'organització, gràcies per convidar-nos a ser aquí. I l'objectiu, i vaig al gra, perquè amb el cafè tots ens hem allargat perquè ens hem posat d'acord per anar al mateix espai, i aleshores anem al gra. L'objectiu d'aquesta presentació molt breu és presentar-vos una experiència amb la qual farem un salt temporal que ens portarà a l'any 2010. És una experiència que es va impulsar des del govern, però juntament amb el sector privat del nostre país. Possiblement l'abast, és a dir, les característiques del nostre territori molt més petit que el de casa vostra, doncs fa que coses d'aquestes característiques, sobretot quan hi ha recursos econòmics, es puguin dur a terme. Avui, evidentment, amb el pressupost actual, en el cas del nostre país, seria molt complicat engegar una campanya d'aquestes característiques. Quan saltem al 2010, ens hem de remuntar a una cosa que també us deu sonar. En el cas del nostre estat, compartíem una característica comuna, que era una situació de crisi econòmica, i us demaneu per què, perquè ens parla de crisi econòmica i quina relació pot tenir aquesta crisi econòmica en el cas d'Andorra amb el fet de poder engegar una campanya així. Doncs mireu, és molt senzill, els empresaris en aquest moment de crisi econòmica, en el cas del nostre estat, van, o si més no, com reflexo aquí, va canviar la mentalitat dels empresaris de casa nostra, sobretot dels grans empresaris de casa nostra. És a dir, l'oportunitat que abans tenien de perdre un client ara havia desaparegut, i ara qualsevol client era molt important. I si això implicava que calia que l'atenció en l'espai dels grans magatzems havia de millorar, i la formació que fins en aquell moment els empresaris, sobretot en l'espai dels grans magatzems, la formació sobretot en la llengua oficial del nostre país, potser l'empresari no s'hi havia implicat massa, aquest context de crisi econòmica hi va acompanyar, i és per això que feia referència a això, bàsicament. Això, evidentment, com bé deia, fa que augmenti la consciència lingüística, i els catalanoparlants, evidentment, en el cas de casa nostra, igual que aquí, també ens tornàvem molt més exigents. Tot això nosaltres ho vam extreure, evidentment, d'un indicador lingüístic de l'enquesta de coneixements i usos lingüístics que duem a terme periòdicament des del govern, i en aquest cas les dades eren del 2009. Aquestes dades del 2009 per primera vegada frenaven el decreixement en què havia caigut Andorra des de l'any 95 pel que fa als usos, i les accions del govern havien aconseguit aturar aquesta baixada de l'ús tan important que s'havia produït des del 95, però havia augmentat l'ús, s'havia duplicat en el petit comerç, i en canvi hi havia un àmbit, un sector, on l'ús havia caigut en picat, i era justament el dels grans magatzems. Això és el que va fer que el govern apostés per encetar, aprofitant aquest augment de la consciència lingüística dels empresaris, també, doncs això. Penseu, i ara amb el cap una dada, que la rotació dels treballadors havia caigut en picat, també. L'any 2009 la rotació, si no m'equivoco, rondava el 70% dels treballadors dels grans magatzems, feia menys de 4 anys que treballaven en aquest sector empresarial. És a dir, que la rotació fins a l'any 2010 era elevadíssima. El discurs de l'empresari era: jo no puc invertir en formació amb el meu treballador perquè quan el tinc ensenyat i quan hi he invertit uns recursos agafa els trastets i se'n va a una altra empresa. Tot això va canviar, evidentment. En aquell moment és quan vam encetar unes converses amb el sector, i no només amb el sector dels grans magatzems, sinó amb d'altres, però ens vam centrar en els grans magatzems perquè el que teníem clar des del Servei de Política Lingüística és que volíem
volíem engegar, en aquest cas concret, atorgar-los una sèrie de recursos, però emmarcats en uns convenis per tal que allò que nosaltres els oferíem com a recursos, en un moment en què a casa nostra, l'any 2010, encara teníem un pressupost prou interessant per destinar-lo a campanyes d'aquestes característiques, ara seria impossible, ja us ho dic ara, i es van signar amb quatre empreses del sector, les quatre empreses més importants, uns plans lingüístics per a cada empresa. Aquí he recollit dues fotografies d'aquestes que fan patxoca, perquè són empresaris molt importants al nostre estat, que són els que mouen tot l'àmbit del sector comercial en els grans magatzems. Segur que els coneixeu, i nosaltres l'objectiu que preteníem era aquest, era poder dir que els centres comercials més importants, que gairebé són tots, que de Pirinès, tant al Pas de la Casa com a Andorra la Vella, com el centre comercial Escaler, com l'Andorra 2000 i el punt de trobada i l'Hiper Andorra, que actualment els porta l'empresa Leclerc des de fa un any. En aquell moment no estaven sota el mateix nom de l'empresa. Anem al gra. Aquests convenis que vam seure amb els empresaris, què regulaven o què aportàvem nosaltres com a recursos? El més important, que és el que és en el qual hi vam destinar més recursos econòmics, eren uns mòduls de català oral bàsic. Penseu que estem parlant de molts treballadors que estaven treballant en aquestes empreses en l'atenció al públic, ja sigui a través de la carnisseria, de la peixateria o de la roba, de qualsevol sector d'aquests centres comercials, que molts d'ells no utilitzaven la llengua oficial. I alguns, un bon grup, no la coneixien. En aquell moment, doncs, nosaltres el que els oferíem com a recursos a aquests empresaris era uns mòduls de 20 hores sectorials, és a dir, pensats en la terminologia de cada àmbit en què treballessin d'aquell centre comercial. Els oferíem gratuïtament a l'empresari i aleshores el que preteníem era que o obligàvem l'empresari del centre comercial que donés hores de la jornada laboral del treballador per tal que pogués desenvolupar aquesta formació. Evidentment, el que obligàvem l'empresari o el que no li deixàvem fer a l'empresari i controlàvem era que obligués el treballador fora de la jornada laboral a fer una formació d'aquestes característiques. Alhora, amb el Centre de Terminologia Termcat vam estar treballant amb el vocabulari bàsic dels grans magatzems que vam encetar l'any anterior i vam treballar una segona edició que vam presentar justament fent coincidir amb la posada en marxa d'aquests plans lingüístics en què vam fer intervenir els treballadors d'aquests grans magatzems, cosa que també va fer que augmentés la implicació en aquests plans. I en aquest vocabulari bàsic dels magatzems, que ja s'havia publicat uns anys abans, el que vam fer va ser incorporar dues llengües més, el portuguès i l'anglès, que fins ara no hi eren, i 477 entrades més. Aquests recursos els oferíem, els regalàvem a tots els treballadors de totes aquestes empreses amb les quals vam signar aquests plans lingüístics. Paral·lelament, també fèiem una sessió informativa amb tots els treballadors de cada empresa per explicar-los els recursos de què disposem al nostre país per aprendre la llengua. I obligàvem els empresaris, obligàvem entre cometes, però tots els empresaris també els interessava en aquell moment, penjar en tots els centres comercials un rètol que feia públic, en certa manera, que aquest establiment col·laborava amb el govern per millorar l'atenció als clients amb la nostra llengua comuna. No sé si coneixeu una publicació de les veus, de les publicacions de l'Abadia de Montserrat, que és el Veus, aquest material pedagògic. Nosaltres el vam adaptar coincidint amb tot aquest treball, el vam adaptar al nostre territori
en col·laboració amb les publicacions de la Badia de Montserrat, justament, i el que vam fer va ser contextualitzar-lo a Andorra, evidentment recollir tots els àudios amb nord-occidental, i a més l'oferíem en aquestes empreses a un preu tot el lot de llibre de l'alumne, llibre d'exercicis, llibre de gramàtica, a un preu reduït de 15 euros, i alhora un vocabulari en imatges i de conversa que de ben segur tots coneixeu, perquè gràcies justament al que havíeu fet a casa vostra nosaltres el vam incorporar l'any 2005 i el vam adaptar a Andorra, que és aquest Viure a Andorra, que també em sembla que es deia Viure a Catalunya, que ja teníeu aquí. Tot aquest material l'oferíem gratuïtament a tots els treballadors, i a més el vocabulari de bars i restaurants que havíem publicat des del govern d'Andorra. Finalment, tots aquests treballadors que participaven en aquests cursos portaven dos tipus d'identificadors. Un era, aquí us n'he posat una mostra, un era estic aprenent català i l'altre és us puc atendre en català segons la formació que esteu rebent. A més rebien un certificat que acreditàvem des del Ministeri de Cultura. I el més important i el que ens va generar més feina pel que fa a recursos humans del Servei de Política Lingüística va ser tot el suport que vam donar a aquestes empreses per establir els perfils i organitzar aquells cursos segons els nivells que tenien els treballadors d'aquella empresa, que en alguns casos arribaven a ser 200 treballadors i no era gens fàcil. Xifres, i acabo de seguida, vull dir que anirà bé perquè així també recuperarem. Pel que fa a xifres, en aquest projecte vam destinar un total de 46 mòduls. Mòduls són aquell recurs primer que us presentava, que són aquestes formacions en què com a mínim hi agrupava i posàvem 10 treballadors, i finalment com a màxim posàvem un límit de 20, perquè consideràvem evidentment que més de 20 no afavoria l'entorn o els objectius que preteníem. En total, prop de 500 treballadors d'aquestes 4 empreses, grans empreses de grans magatzems d'Andorra, van participar en aquestes formacions. I després ve la pregunta clau, incidència. Mireu, incidència, aquestes són les coses més difícils per nosaltres com a tècnics d'avaluar. D'avaluar quan no hi ha recursos, i malauradament encara no l'hem pogut avaluar, la incidència que ha pogut tenir això, però la podrem avaluar l'any que ve, perquè l'any que ve repetim enquesta d'usos lingüístics i està projectada, de fet, i és quan veurem la incidència que ha tingut l'aplicació d'aquests plans en els grans magatzems. Per nosaltres, pels recursos humans i pels recursos econòmics de què disposem, no podem avaluar, com comentava abans el company, justament, que de fet és el més important, és a dir, si hi hem destinat una pila de recursos i ara mateix no sabem, no podem avaluar quina incidència ha tingut això, quin és el resultat. És a dir, que l'indicador lingüístic i l'enquesta d'usos lingüístics que durem a terme l'any que ve és l'única forma que tindrem per avaluar el resultat d'aquesta gran campanya en la que vam esmerçar molts recursos tant humans com econòmics. Bé, recursos humans, quan a casa nostra diem molts, vol dir 7, però entendreu que per la proporció i pel percentatge de població 7 tècnics són molta gent, no som 700 però som 7, i realment fem bona feina, penso. Res, fet així una passada molt per sobre, només perquè poguéssim compartir aquesta experiència que per nosaltres com a tècnics del Servei de Política Lingüística va ser una de les experiències més importants d'aquests últims 10 anys, possiblement, pel que fa a la tasca de dinamització. Esperem repetir-ne alguna de característiques semblants, i res més, i evidentment disposat a completar tota la informació a través del correu electrònic o a través del nostre web català.ad,
I ara sí, si us puc... Obrim el torn de paraules, si teniu alguna pregunta per fer-li, podeu començar. Hola, bon dia. Teniu alguna informació de com era rebuda o com ha estat rebuda pels treballadors que s'estaven formant aquesta identificació de la seva capacitat d'atendre en català els clients? Farem primer totes les preguntes i llavors ell les contestarà, d'acord? D'acord. Sí, bon dia. Jordi Manent, director del Centre de Normalització Lingüística de Barcelona. Andorra és, em cau a prop perquè vaig treballar mig any precisament al Servei de Política Lingüística quan hi havia la Montserrat Planelles. Aleshores, el que em preocupa més, i vostè ho ha apuntat, és que diu que ha frenat la tendència de la caiguda de l'ús. De l'ús parlat. Sabem que a Andorra doncs, hi ha un factor important d'immigració, sobretot amb gent que té contractes temporals, immigració castellanoparlant, francòfona i també portuguesa. Aleshores, podria especificar una mica més quina és la situació aquesta dels usos orals de la llengua a Andorra? Gràcies. Hi ha alguna paraula més que no ens n'hàgim adonat? Sembla que no. També la primera, que era en relació a la percepció que tenien els treballadors respecte de les etiquetes, si no ho he entès malament, aquests identificadors que els posàvem. Potser he oblidat un aspecte important, que és que en aquest darrer punt que posava de la feina que van fer els tècnics del Servei de Política Lingüística juntament amb les empreses, a l'hora de gestionar, que nosaltres ja portàvem els recursos per organitzar totes aquestes formacions, també va ser a demanda de les empreses justament perquè volien fer visible que estaven contribuint amb això, no? Que va ser molt interessant tant amb el tema del vocabulari dels grans magatzems que vam treballar amb la segona edició com amb el tema d'aquests identificadors, és que els mateixos representants dels treballadors d'aquestes empreses van ser els que van proposar incorporar coses d'aquestes característiques, no? I és a dir, que moltes de les propostes que vam estar que anaven en el marc, que són les que posteriorment aplicàvem, venien proposades, és a dir, ja estaven proposades des de l'empresa i amb propostes amb grups de treball en les quals hi havia representats treballadors d'aquella empresa, no? És a dir, que la recepció que em van fer durant la temporada en aquest any 2010 que va durar la campanya va ser bona, és la percepció que en tenim nosaltres, que fora molt bo poder avaluar al final, de dir quina percepció, si més no, treballar en una enquesta per veure quina percepció han tingut aquests treballadors, cosa que no han fet, això tampoc no. I anem a la segona. Feia referència a les dades de l'any 2009, que són les que també torna a recollir l'Observatori de la Llengua que es va publicar fa una setmana o dues setmanes, que a més incorpora l'enquesta que hem dut a terme a tots els escolars del país, que no s'havia dut a terme des de l'any 2002, que és tant o més important que l'indicador del 2009, i el 2009 ens queda molt lluny, però comentaves justament què volia dir aquella que és allò que s'havia aturat, és a dir, ho coneixeu bé, que és justament l'any 95, que és quan tenim les primeres xifres, si em permeteu dir, oficials pel que fa a enquestes, en alguns àmbits, perquè nosaltres també treballem per àmbits en aquesta enquesta, havia anat minvant l'ús que se'n feia, i l'any 2005 el govern, veient les últimes dades que eren justament de l'enquesta del 2004, va ser quan va encetar un pla nacional lingüístic per tal d'aturar aquest decreixement en què havia entrat en alguns àmbits la llengua.
La situació, en el cas de casa nostra, m'entendreu que el fet que només tinguem una llengua oficial afavoreix en que en alguns sectors en concret, com és el tema de l'administració, com és el sector de la banca, com és el sector de les assegurances, el nivell d'ús sigui altíssim, però justament hi ha un sector en què, que sobretot amb el segment doncs, amb els amics, per entendre'ns, i en els àmbits familiars en què anava caient, degut sobretot a això que comentaves abans, que és el tema de la incorporació d'uns fluxos migratoris molt importants, de temporers que arribaven al mes de novembre, sobretot d'Amèrica del Sud, xilens, argentins i peruans, que venien a fer la temporada d'esquí, que ara ja no venen perquè les quotes ja estan tancades i ara mirem de treballar amb personal, amb gent que té el permís de residència al país. És a dir, que tot això ens permetrà veure si l'any, jo penso, i la percepció tècnica que tenim al Servei de Política Lingüística, és que aquesta crisi també ens haurà conduït a que el fet que molta gent del país hagi marxat, és a dir, molts treballadors d'aquests que venien per temporades curtes hagin marxat i ara no entrin treballadors amb permisos d'estada curta de 6 o 7 mesos durant la temporada d'esquí, sobretot, això farà que l'ús hagi augmentat. Aquesta és la percepció tècnica que tenim. Una altra cosa és el resultat que ens posaran damunt la taula el 2014, el resultat de les enquestes. Bé, si no teniu res més a dir, doncs, ara passaré la paraula al Carles de Rosselló, que és la persona que ens presentarà les altres bones pràctiques. Suposo que tots el coneixeu, és el coordinador de dinamització del Centre de Normalització Lingüística de l'Eure. Gràcies. Gràcies.